Molt bones, què tal, com estàs? Som Vicent Serralta, això és Educació 10.cat. Ja ric avant d'hora perquè és veritat que amb en Pau, bé, bueno, podem agafar tot en sèrio que vulguis, però al final tot són rialles. Bé, mira, que això és Educació 10.cat, allò que te comentava. Primer espai en català de creixement docent i personal, tant dins com fora de l'aula. I si vols estar a la guait de tot allò que succeeix i de tenir a la bústia de correu, pum, aquell mail que t'avisa de xerrades tan interessants com aquestes, educació10x.cat/diari. I res, bé, mira, és aquí, en Pau Font, Sancho, que se presenti a si de cas, que té moltíssim a dir. Així és que, molt benvingut, Pau, què tal, com estàs? Què tal, Vicenç, com esteu? Com esteu? Fantàstic. Bé, has deixat... Bueno, que em presenti jo és difícil, Hasta em costa a mi mateix, però bé, faré un breu resum. Perquè saps què passa? Que quan ets gran, si ets un motivat durant molts anys, has fet moltes coses. I llavors explicar-les és complicat. Però vaja, així per sobre us diré que jo em defineixo com a perfil polièdric, que n'hi ha molts, n'hi ha molts. El que passa que abans estava mal vist. Deien, tu què ets? I deia, bueno, jo què soc? A mi m'agraden moltes coses, no? Jo vaig estudiar a Telecos, però mai he exercit. M'he dedicat al món del lleure molts anys, m'he dedicat al món de l'educació fent de profe, he tingut una productora audiovisual durant 15 anys que fèiem tele, publi, videojocs, apps, de tot. En fi, soc un apassionat del bàsquet, vaig jugar molts anys, vaig ser entrenador, m'agraden molt els videojocs, m'agrada molt liar-la i sobretot el que m'agrada cada vegada més és fer coses que poder, que no s'entengui malament, la gent no s'atreveix a fer el primer pas, Jo soc trencador de parets. Després no soc molt bon continuista o continuador, però si algú ha de tirar la paret, per volum, soc jo, val? I llavors m'agrada molt crear escenaris, terrenys, com el que estàs fent tu, de fet, amb aquesta iniciativa d'educació per cat, no? No per cut. 10x. 10x, És trencar el gel i lluitar sol contra el món, amb la idea que s'hi sumi gent que vegi que potser ells no ho haguessin arrencat, però ara ja que està fet, aprofitem-ho. Jo soc més d'això, més generador de projectes, d'iniciatives, intentar que la gent vagi més enllà del que es pensa. La rutina m'avorreix molt. Un poc provocador, podria ser? Sí, un palet provocador, sobretot de paraula, més que de físic. No he pagat mai a ningú, però amb la paraula... Amb el bon sentit de la paraula, mai millor dit. A mi la veu m'ha donat de menjar. He viscut bastant de la veu, tant durant classes com conferències, xerrades, he fet ràdio molts anys, he sigut cantant i he fet gospel, he fet country, he fet rock, he fet ball, he fet animació infantil, he fet moltes coses, no? I la veu m'ha donat de menjar bastant, no? Però clar, si no dius res interessant, doncs llavors pot ser locutor. I jo, més o menys, a partir de l'experiència i de la interpretació del que he vist, potser d'una manera particular, elaboro un discurs. Aquesta és la... Fantàstic. Ara, al final, a mi me va caure, la veritat que no record exactament com, sí? Però me va caure aquest vídeo que tens a YouTube, no sé si és el primer de tots. Els profes. Sí, aquests, és de què fan els i les mestres d'escola, sí? I a partir d'aquí, ostres, a mi particularment, i tenc constància que molta altra gent també, mos tens totalment enganxats, esperant allà aquella píldora, que ja són 40 i pico, si mal no he comptat. De vídeos, sí, n'he fet 41 aquesta temporada. Sí. Déu-n'hi-do. La pregunta clau és, Pau, què s'ha de fer? Per exemple, ara, extrapolat un poquet en el centre. Després parlarem també de comunicació a dins l'escola i la importància que pugui tenir, també com la traslladam en els infants, l'emprenedoria, etc. Sí? Però, clar, està molt de moda això de youtuber, no? Ja rius. I clar, en el final la gent quasi que seguia única i exclusivament pels seguidors, sí? Jo vaig ser seguidor d'aquest canal i tal, però en el fons m'haurem de raturar, hem de prestar prou atenció a allò que s'està fent. I crec, sincerament, t'ho dic aquí, davant tota la gent que mos pugui sentir, que era excepcional. Vull dir, els vídeos que faig són realment superatractius en tots els sentits, visualment, a nivell d'àudio, representatius, no ho sé. I la pregunta és, com és que podria ser perquè són en català? Com és que no hi ha més seguiment en aquest canal teu, Pau? Que si tot, hores d'ara,
he dit que són 670 i pico, i probablement quan ho vegin ja seran 100.000. Però... Sí. Però bé, la clau és un poquet aquesta. Què s'ha de fer, no?, per realment entrar dins tot aquest món? Bé, en tinc 670, però en tenia 23 fa un any. Vull dir que està bé. I tant. El creixement és extremadament exponencial. Jo, sincerament, mira, has dit moltes coses molt interessants. Aviam si miro de no enrotllar-me, que no ho sé fer. Però ja em tallaràs, que hi ha confiança. D'entrada, el fenomen youtuber és molt curiós, perquè, a veure, tota la història hi ha hagut gent que ha xerrat, que ha explicat coses, dalt d'una capsa de sabates, allò amb els speed corners o on fos. Per tant, gent que expliques coses, que fes transmissió oral, per sort n'hi ha hagut, i jo diria que s'està perdent. O sigui, abans hi havia més transmissió oral que ara, a nivell general social, perquè la gent convivia més al carrer, anava més a la plaça, o al mercat, el que sigui, i ja comentava la jugada, no? A vegades foteses i a vegades coses importants. Ara estem anant al món digital. Però en el fons és el mateix. És una persona que explica coses. El que passa és que, diguéssim, no sé com seria en català, però el xarlatan, no? El bocamoll. El xerraire. Sí, però jo el diria com pejorativament. És a dir, gent que no en té ni idea i parla, ara està a l'ordre del dia. I potser m'hi he d'incloure jo, no ho sé. No ho sé, però vull dir que la gent, l'accés abans a una càmera o a publicar contingut fa 20 anys, no 1.000, era molt difícil. Era impensable, no? Encara que hi hagués internet, era impensable. Ara, tio, connectes el mòbil, fas un directe a l'Insta i dius el que vols. No hi ha cap tipus de criteri. Clar, això ens fa molt més difícils com a espectador saber diferenciar. Jo, per desgràcia, crec, i després aniré al meu canal, que la gent a internet, digue-li YouTube, espais de vídeo, busca més passar l'estona que aprendre molt. És a dir, en general anem a veure vídeos d'accidents de cotxes dels russos o de gent que cau per aquí o de no sé què, no? O de gatets fent uns quantos. La gent vol passar una bona estona, jajajuju, i se'n va. El contingut seriós està associat a avorrit, que aquest és un dels meus reptes, Vicenç. O sigui, jo no sóc tan divertit a la vida real com els vídeos. Qui em coneix ho sap. És més, acostumo a ser un tio bastant seriós. Tinc toc d'humor, però no vaig per la vida com els vídeos perquè seria ridícul. Però és que la gent associa vídeos i educació a avorrit. I aquest és un repte, diguéssim, subjacent en el meu projecte. És a dir, no, tios, podem parlar de comunicació, del que sigui, o de matemàtiques, hi ha gent que ho fa, Ostres, amb un punt d'alegria, tu, que estem aprenent coses, no estem fent un funeral, no? I a mi això, que vaig patir molt com a estudiant, que em perdonin els meus profes, vaig patir molt, em vaig avorrir moltíssim a les escoles que vaig anar, i eren bones escoles, no vaig acabar de connectar. Pensava, tot aquell contingut que em van donar, igual en vídeo me l'hagués menjat, no ho sé. En fi, però llavors, al canal, el que dius del català també voldria comentar. Jo aposto pel català perquè és la meva llengua paterna i materna, tot i que parlo castellà cada dia a la feina, pels companys que tinc de tot Espanya i tot plegat, i no tinc cap problema. I en anglès també ho puc fer, però m'expresso millor, el meu humor és més de parla catalana. Molta gent m'ha dit, passa't al castellà, que tindràs molts seguidors. A veure, és que jo no ho faig per molts seguidors. O sigui, jo no vull ser el Rubius, ni ho seré. Jo el que vull és el que ja està passant, en petita escala, perquè 600 seguidors per mi està molt bé, però és una merda per YouTube, és que hi ha profes que estan passant els meus vídeos a l'aula. O que amb un claustre el passen, o que parlen amb els seus pares i els seus fills alhora sobre un tema que parlo. A mi això, que m'ho han dit, em fot la pell de gallina. Perquè dic, hòstia, inclús hi ha una profe, amiga meva, que li diuen el teu amic, el youtuber, quan passa un vídeo, no? Per mi això és interessant. En català ho faig perquè m'és més fàcil i estic més a gust. No tindria problema en fer-ho en castellà. Però també vull apostar una mica perquè dir, escolta, noi, és que el contingut que hi ha en català a la xarxa és molt poc. I realment crec que se t'ha de valorar la feina que ara estàs fent just amb aquella web referent a apps en català i també amb aquest espai de youtubers docents, .cat. Sí, apps en català està mort. Petites passes. Sí, apps en català va ser un portal que vaig fer el 2008 o així,
quan va sortir l'iPhone ja vaig veure, i encara continua, que no pots triar l'idioma català perquè no som país i, per tant, Apple només posa idiomes per països. No? I vaig crear una web que hi havia més de 1.000 aplicacions que havíem mirat una per una si tenien el català com a llengua vehicular. Això està mort i, de fet, si entreu ara al domini, hi ha una altra gent que penja coses que no tenen res a veure. Però ja no ho vaig poder, era un projecte que no em generava diners i ho vaig deixar. Clar. Ara vaig crear fa un any, com tu bé dius, youtubersdocents.cat. També, és que som uns motivats, tu i jo, aquest és el problema. Que podent estar a la platja o passejant el gos, estem fotent webs pel món. Jo vaig voler, quan vaig començar a fer vídeos, dic, ostres, hi ha d'haver profes, docents, perquè mal dit profes, docents perquè poden ser entrenadors de bàsquet o gent que fa guies de muntanya. Docents és aquell que explica i ensenya algun altre. Sí, sí. No en entorn escolar en si. I dic, deu haver gent en català que fa això que faig jo, no? I va costar, però vaig arribar a trobar 300 i escaig canals, més bons o més dolents, però de gent de parla catalana que fa matemàtiques, fa física, filologia, fa 1.000 coses, no? Fotografia, de tot. I vaig dir, faré una web. I vaig fer una web bàsicament per donar-hi visibilitat, sobretot perquè s'animessin altres docents a dir, hòstia, jo també puc fer vídeos, no? Però, bueno, està allà una mica aparcat, és a dir, és un projecte que a mi no em dona €1, al contrari, me'n treu, perquè ho he fet tot jo i, mira, a estones pujo alguna cosa, però no m'hi puc dedicar massa. Però, Pau, aquí quan dius, ara mateix ja he dit, escolta, la gent pot dir, ostres, i jo també puc fer un vídeo. Però, clar, també ho comentaves abans, en veiem de tot colors. En veiem que, sincerament, no aporten absolutament res i d'altres magnífics, com diries teu mateix. Quins, i ara això, diguéssim que és la pedra filosofal o aquell anell d'en Gollum, que ha de tenir un vídeo per poder realment atreure? Quins són els ingredients que han de posar dins el túrmix, no? Han de remenar completament perquè surti quelcom que sigui visible, que sigui atractiu, que pugui donar peu a que la gent el pugui seguir veient, que pugui ser educatiu, en definitiva, un moment donat. Si ho hem d'aplicar dins aules. Intentaré respondre't, però aquesta resposta és una conferència meva d'una hora, No ho faré. Cari res. No, però d'entrada diré una cosa per desmitificar. No cal saber molta tècnica. Ho dic perquè la gent és que jo no sé gravar, no he estudiat cine... Que si s'edició, que si tal. Ja no val això. Fa 20 anys sí. Però no, jo els meus vídeos, allà on els veieu, jo sí que soc un professional del vídeo perquè he muntat coses en el seu moment a la productora, però ho gravo amb un mòbil de 100 euros, amb un trípode, i busco, ara no us ho ensenyaré perquè estic girat, però és en aquesta mateixa sala, però mirant cap a l'altra paret, amb una hora concreta del dia. Si és hivern o si és estiu. Perquè, de fet, ara m'he posat cap aquí amb tu i em volia posar on faig els vídeos, però tocava molt el sol. Llavors, jo ara tinc una llum neutra, que és retocable, després la puc pujar i baixar, però si jo tingués la cara partida amb el sol i aquí amb ombra, és molt dolent. Per tant, una llum uniforme seria un primer punt. El vídeo, l'enquadrament, és que clar, no em vull allargar, però l'enquadrament... No, però el manco que tinguin aquest mínim, diguéssim, esbós. Sí, perquè clar, no aprofunditzem en el màxim. Val a dir que tinc algun vídeo al canal que parla de com fer vídeos. Correcte, i el posarem assenyat, sí? Però que surti de tu mateix. El canal és de Pau Fonsancho a YouTube. Busqueu-me i em trobareu. Soc així de guapo. Doncs l'enquadrament, per exemple, és molt recomanable, per exemple, a nivell d'aire, tu no estàs gaire bé. No, mira per on. O sigui, jo estic molt a prop, però l'espai que hi ha entre el teu cap i la part de dalt és una mica massa. Se't veu massa petit respecte al pla. Espera, veuràs. Mira, que és que tenc una taula que és magnífica. Veus? Hòstia, ara sí que... Ara m'has guanyat, Ai, has vist? Ara comença a anar bé. Fora moure's-me. Mira, està molt millor ara. Se't veia molt avall i se't veu petit i feble. En canvi, així estàs més present. És que ho som petit i feble. Una cosa que us fixeu-vos que en els meus vídeos faig és que mai estic al centre. Sempre estic una mica així. En audiovisual, per això dic que és una hora, això, però no ho faré. En audiovisual hi ha una regla dels terços, que es divideix la pantalla en, a veure si ho puc fer que se'n vegi, així, aquí, com una quadrícula. Els punts forts són aquest i aquest. Cony, tio, Pau, ho haguessis dit abans, tio. El mig està bé. No, el mig està bé. Però fixeu-vos amb els telenotícies. És a dir, hi ha gent que es posa un pla
que està així, saps? Que no exagero, però que no es veu res, o que està molt lluny, etc. El pla és un pla ben il·luminat, neutre, no us poseu una làmpara perquè us farà unes ombres brutal. Jo tinc llum natural. Aquí davant tinc una finestra i tinc el sol. Prou. Sol directe no, perquè estaria així, però tinc una llum suficient perquè es vegi bé. L'altre drama dels vídeos és el so, que és més drama que la part d'imatge. D'imatge. Mireu, el so ambient, a menys que estigueu, i alguna gent m'ho pregunta, per què estàs tan a prop de la càmera als vídeos? Ja ho sé. Primer perquè no tinc més espai, però després perquè la meva veu, que és força potent, si està a 2 pams del mòbil o del micro, arriba molt bona. Però si jo em posés al final de l'habitació, també en un vídeo ho explico, se sent un eco brutal. Per tant, són 4 normes. Llavors, aquest so que es grava, quan es passa al programa d'edició, el que sigui, de vídeo, tots els programes d'edició tenen una opció que és normalitzar, normalize en anglès, amb Z. Cliqueu allà i la ona del so que grava, el volum que s'hagi gravat, farà blup i es posarà al màxim nivell sense que s'aturi. Clau, perquè hi ha molts vídeos a YouTube que estan fluixos. I una altra cosa, després parlaré del contingut, però a nivell tècnic només això perquè gent, oi, que difícil. No és tan difícil, és un plànol mínimament interessant, amb una llum correcta, amb un micro. Podeu gravar-vos amb el mòbil, jo podria tenir un mòbil aquí, amagat a càmera, que em grava l'àudio i em gravarà millor que el que gravarà una càmera per ahí. I per últim, quan poseu músiques, és un drama. Les músiques a vegades comencen i a mig tema fan llavors, clar, o reguleu el volum o al principi la veu se sentirà molt present i a mig vídeo taparem completament amb la música a la veu. Això tècnicament. Segueixo, No, sí. Ja just amb això, Pau, jo crec que ja has resolt el manco. El primer entrebanc que troba qualcú, que és, què he de tenir present, no?, amb aquestes coses. Un mòbil, un trípode, un fons mínimament interessant. Jo ho faig blanc perquè així no em compromet a res. I és correcte i ja està. Podria ser més maco, podria fer que no estic ara, però prefereixo fer un fons blanc i ja està. Llavors, a nivell de contingut, mireu, això també, a veure si m'explico. Oblideu-vos de narració cronològica. És a dir, abans la gent teníem una mica més de paciència, no gaire més, però ara sí. La gent ara, si els primers 5 segons no els atrau alguna cosa, no em miren el vídeo. Encara que sigui la classe magistral del gurú més important del món. Tenim un problema d'atenció i els joves més. Sempre l'hem tingut, però ara jo crec que és molt bèstia. Llavors, és a dir, heu de posar algun tipus de ganxo, només començar. Jo no sempre ho aconsegueixo, però en la majoria de vegades intento, hòstia, saps? Jo amb el meu to una mica provocador, doncs dir, hòstia, no sabeu llegir mapes, no? I la gent, hòstia, ja s'emprenya, llavors explico. Al principi no ho feia així. Al principi feia també amb un to animat, però jo ara em miro vídeos d'aquesta temporada al principi i estava més sèrio. I no tinc vergonya jo, perquè ja dic, he fet molts escenaris i conferències, no tinc vergonya escènica ni a càmera ni res, però ho feia amb un to com més docent, avorrit. I llavors ens deia, bueno, avui parlaré de com no sé què. I aquí se n'han anat la gent ja. O sigui, no esperen, tio, has de començar. Malgrat en educació hem d'intentar canviar els hàbits, aquests ansiosos, bé, si volem que ens mirin, mínimament ho hem de tenir. I després el vídeo, quan monto el vídeo, per exemple, jo gravo el vídeo, duren 3 minuts els meus vídeos ara. Al principi, mira, duraven, també us comparteixo experiència, duraven alguns 5, 6, 7 minuts. La gent em mira 3 en els meus. Mira, per les estadístiques de YouTube, miren 3 minuts. Em faci 6 o em faci 10? Doncs em faig 3. Em faig 3, és fàcil. Ja està, no? Però en aquests 3, és a dir, qualsevol moment de parar, de reflexió, de dubte, perds gent. Per això els faig tan picats jo. Jo ja els gravo bastant picats, però després els monto que entre frase i frase redueixo, si aquell espai dura un segon, el deixo en mig segon. I és una mica cansat de veure els meus vídeos, però com que són 3 minuts, te'ls menges. Això és narrativa audiovisual. També si jo volgués crear pena, no funcionaria. Hauria d'anar amb molta més pausa. La narrativa cadascú que faci la que vulgui. No és el mateix fer un vídeo com faig jo,
d'educació, comunicació a l'empresa amb un to humorístic, però amb un contingut pensat, que fer una classe d'equacions de segon grau de 15 minuts. No és el mateix. Però la il·luminació, el so... O sigui, la gent... Jo he vist molts vídeos de gent molt maca, profes, que graven, es fiquen la càmera a mitja classe i es graven a la pissarra de lluny. No se sentirà res. Clar. És que no funciona així. Heu de posar un micro aquí a la solapa, un mòbil aquí a la solapa que us gravi o alguna cosa. És que no es gravarà. El micro d'un mòbil o d'una càmera no arriba. Clar. Ja ho sabeu, no?, que al cine, les càmeres de cine, que valen una milionada, no tenen micro. Perquè hi ha un senyor que es diu sonidista, que va amb una perxa, amb un micro i uns cascos, no? Doncs aquell és el que grava el so. La càmera no grava. Clar. Ei, Pau, això és una masterclass, eh? No, home, no. Ni més ni manco, i tant que sí. Mira tot això que aprenem. Però és igual, si no sabeu tot això, m'és igual. Foteu vídeos, perquè vosaltres sabeu una cosa que jo no. Sabeu matemàtiques, sabeu física, sabeu química, sabeu història... Hòstia, jo si en sapigués ja ho faria jo de vídeos d'aquests, però no en sé, no entenc, jo soc molt ruc. Pau, però has estat com a docent, ficat a 1000 històries, no? Per tant, realment creus en aquest potencial? Vull dir, cada vegada també el vídeo està entrant amb molta més força. I ara, òbviament, ha entrat més si cal, degut a tot el tema de la pandèmia, no? Que m'ho ha fet entrar tots aquells que no volíem, d'una manera o de l'altra, hi som. I també ha arribat aquesta corrent, que el creador parla d'un sistema operatiu que engloba totes les metodologies, anomenat Flipped Classroom, classe invertida, on no té per què, però el 99,9% de classe invertida se fa a damunt d'un vídeo. Per tant, tu que ets professional de tot això, creus realment que aquest vídeo pot facilitar l'aprenentatge a l'infant? Ha de tenir, lògicament, aquestes premisses, ha de tenir un contingut... Això ho donem per fet, sí? Però, més enllà d'això, creus que és una eina potentíssima que no teníem temps enrere i que hem d'explotar al màxim? Aquí ho deix. Com diria en Perry Mason, senyoria, protesto. La pregunta és de sí o no? No, deixa'm dir alguna cosa. No, és evident que... Mira, jo el que dic és... Jo sempre que parlen del vídeo... Tenim un problema, en general, a la societat i a l'educació, que és la dualitat. És a dir, o una cosa o una altra. Hòstia, no, tios, no. No és que, en el seu moment, els més vells ho entendran. És que el casset, el CD matarà el casset. Bueno, sí. El no sé què matarà el vinil. No ho sé, és igual. Al final hem d'escoltar música, tios. Sí. I aquí és el mateix. És a dir, no, esclar, no substituirem un profe amb un vídeo. No, en cap cas. No, però jo no dic això, tios. Ara, el que sí que dic és, tenim tots els xavals cada dia enganxats a YouTube. Veient o coses interessants o rocades la majoria. Això ja és un fet, no és que ho haguem de parlar. Clar, és que això no se pot discutir ja. Volem que en algun moment vegin alguna cosa interessant, doncs fotem-hi, nens, perquè és que ells aniran veient merda fins que no trobin alguna cosa interessant. És veritat que prefereixen veure un gamer que veure el profe de mates. De moment, però jo, en sèrio, mireu a youtubers200.cat, hi ha canals brutals de docents, de gent jove, més gran, tal, de qualsevol disciplina, que fot uns vídeos molt guapos. El que passa que no és amb to, perdoneu, d'imbècil. Hola, xavals, com esteu? No sé què. No cal fer això per fer un vídeo. O sigui, el pots fer una mica divertit i ja està. Llavors, jo crec que el vídeo no és que estigui venint, tio. És que ja fa temps que hi som. El que jo no entenc és per què, traduint el que tu em preguntaves, a dins de cada centre educatiu no hi ha un profe amb unes hores alliberades per generar continguts de vídeo. No ho puc entendre. No ho puc entendre, perquè tothom allà fotent classe, no sé què. O sigui, ja no que els gravi ell, però, hosti, hem d'anar penjant contingut. Quantes hores locutem els profes a les aules? Tu diràs. No fem el càlcul. Moltes. Hòstia, això, no tot, però una mica trinxadet. Hi ha gent que ho fa. El problema és que però molt pocs, no? I els que ho fem, aquí en català dic jo, en general és cutre. Gravo la pissarra un dia. Hi ha bona intenció, però no s'ho mirarà ningú, això. Llavors, és a dir, jo crec que sí que és un molt bon complement per la Flipped Classroom o pel que vulguis. És a dir, quan els meus fills arriben a casa, es foten a mirar YouTube.
o a jugar o tal. Si hi ha deures, deures, però també com que segons el sistema educatiu ho fan tota l'escola, cada vegada hi ha menys deures a casa, cosa que sembla que d'entrada és interessant. Ostres, si tinguessin mínima curiositat per veure el seu profe o la seva profe que ha penjat un vídeo, ostres, mira, jo ara mateix no soc profe en si, estic a la universitat, però no faig profe, faig director de comunicació i d'admissions, però bueno, que estic en un entorn educatiu i faig alguna classe puntual. Els meus alumnes els hi fot gràcia que faci vídeos. Sí. I ara m'estan començant a seguir molts que no ho sabien, perquè jo tampoc ho he dit massa, perquè dic, mira, típic boomer pesat que faig vídeos. I ara els hi fot molta gràcia, no? És a dir, hi ha un tema també, si em permets, no entenc, he parlat amb molts profes, ja em tallaràs, no entenc per què molts docents tenen vergonya d'explicar matemàtiques a càmera quan ho fan cada dia, tota hora, amb gent davant. És molt curiós, això. Una càmera imposa molt. Perquè això acaba sent sempre i què diran. Això acaba sent sempre així. Bueno, t'exposes una mica. És vera, t'exposes, vull dir, ho fas molt més extensiu, molt més obert. No és el mateix. Jo particularment no ho dic per jo. Jo, mira, de qualque manera vaig fer el meu pinet, sí, i darrerament l'alumnat m'està dient, escolta, Vicenç, és que nosaltres volem que els facis tu. Sí? Perquè he fet qualque coreta, però no ho he fet en obert. Sí? Ho parava ja un poc per això que comentaves, tal volta, sí? Però ja veus on estem. Per tant, de qualque manera també ho hem arraconat, no? Però, en el final, bueno, compartim totalment el que dius al respecte de per què no hi ha d'haver aquesta disposició a crear aquest nou contingut, perquè en el final és adaptar-lo i en gran part l'alumnat requereix això, requereix que siguis més proper, que hi siguis tu, de qualque manera, allà darrere. I que no siguin sempre vídeos agafats d'un i de l'altre, que òbviament ho pot fer, perquè n'hi ha de fantàstics, n'hi ha d'excepcionals, com comentes, genials, però volen aquesta proximitat. I de fet, ara ja enfilant-nos, però que ho he parlat amb altra gent també, el currículum se podria arribar a derivar també dins aquest espai de vídeo. Se podrien crear aquelles petites píldores que després aquells que encara no s'han animat tant poguessin agafar, sapiguessin de qualque manera ja ho tinguessin filtrat, no? Però, bueno, tot això són... Jo et diré una cosa que serà polèmica, però ja m'agrada, si sortirem al cas. Dali. És a dir, amics i amigues docents, sou substituïbles. Sou substituïbles. Per què? Perquè, jo us estimo molt, però el que expliquem parlant-la per baixa, si hi ha profes superespectaculars, aquests no va per ells, però la gent que relatem informació aquest any, com l'any passat, com l'altre, i molt vàlida, ho podem posar amb un robot que ho faci. Sí, mira, Pau. Mirat fredament, cony, que jo soc profe, vull dir que no ho dic per això. Ho dic perquè els humans hem d'aportar més valor que una màquina. I hi ha profes, no tots, per sort, que és arribar i lliçó 23, play. I jo et diria, si a més no tens un bon acting, un robot et guanyaria. Llavors, fent aquesta petita broma, jo diria, com ja sabeu molts que heu reflexionat i heu anat en jornades d'educació, què pot aportar un docent que no aporti un robot? I llavors aquí hi ha moltes coses, és evident, tenim salvació. Però a mi vas amb la sensació que dius, hòstia, ens ho hem de currar una mica més, Clar, és que en el final té sentit comentar altres vegades dues paraules que crec que van íntimament lligades. Per una banda, el fet de comunicar, comunicació, de quina manera ho feim, és aquest tàctic un poquet que comentaves, no? Perquè si arribam allà i, òbviament, es play i dali a la llauna, tothom dormit i no podem arribar de cap de les maneres. I d'altra manera, és aquesta comunicació quin impacte té damunt d'aquest alumnat, no? De quina manera els hi arribam? I clar, d'aquesta mateixa manera, òbviament aquests tocs d'humor jo crec que són fonamentals també. Nosaltres podem ser una autèntiques eminències, però afinant un poquet i deixant aquestes pinzellades que puguis tenir en els vídeos o que un moment donat puguem dur dins l'aula, dic pinzellades, no se tracta tot el dia de no, fer el pallasso no. No me refereixo a això. Et diria una cosa, els actors, jo no soc actor,
He fet molts escenaris, més com a músic, però diguéssim, actuar no em costa, però no sóc actor, ni molt menys. Ara bé, cal combinar l'humor amb la seriositat. O sigui, si estàs explicant un capítol de la Revolució Francesa, no et fotràs a fer acudits. Saps? Que la gent li tallen el cap. O sigui, això no, però, hòstia, jo crec que a les facultats de magisteri o pedagogia o el que sigui, hi hauria d'haver una assignatura que és teatre docent. Ho sento, per molt que sàpigues matemàtiques o llengües, si no explicar, si no s'entén quan ho expliques i generes emoció, que és el que fa un actor o una actriu, tio, no pots fer de profe. Per la part de continguts. Després hi ha una atenció humana, un seguiment, tot això ja ho sabeu. Jo parlo de l'acting, tio. Hi ha gent molt avorrida explicant coses, però no a les aules, als polítics, i tant. Llavors, cal. Mira, jo ho estic fent a la facultat, estic fent unes classes d'acting empresarial. Són alumnes que estudien com muntar una empresa, no? I, hòstia, dic, tios, és que pots tenir un millor producte, però és que tens tan poca gràcia explicant-ho que no t'ho compraré. Llavors, va, anem a fotre sessions, no? I caldria, la gent té massa vergonya i pocs recursos, has de poder, en un moment donat, fer una cosa forta i dir, atenció, això és molt important, ho has de poder fer i per tota l'estona seria ridícul. Escolta, mira, quan va començar això, al segle XVII, hòstia, crea una mica de narrativa. No, ho fotem a palo seco, com diuen els castellans. Jo t'ho foto, truco, monotònic i t'ho menges. Hòstia, és que no ho voldríem ni per nosaltres, no? No, és que jo no tinc gràcia. Bé, doncs treballem-ho, perquè és que estàs comunicant a gent que quin impacte té. Quin impacte té. Perquè l'impacte el medim només amb les notes. Bueno. Que m'imposa els nervis. És a dir... Jo, si us dono classe... Això podria parlar largo i tendido, que també diuen en castellà, no? Sempre poso el mateix exemple. Jo us dono classe, imagina't, per no ferir ningú, de ser solidaris. Imagina't, la meva assignatura. I tots traieu un 10. Molt bé. Ja, però al cap de 10 anys, quan ens trobem, ningú està treballant en cap voluntariat ni ONG. Doncs jo no ho he fet bé, tio, no fotem. Saps? Jo el que havia de fer és transformar aquelles persones. No que aprenguessin com han de ser les bones persones, no que ells ho siguin, no? És apassionant. I és obvi que, clar, per arribar a aquesta gent, és allò que comentàvem també, després hi ha aquesta proximitat que poden tenir, es pot entendre aquesta empatia i tal, però ja que parlàvem amb tu, que és obvi que això també és, aquesta part de comunicació era quelcom que m'interessava especialment, no? Així és que, bueno, ja has comentat un poc, fent un petit resum, podríem agafar com a petit tips també, que segona masterclass, no?, sobre comunicació. No ho diguis més, que al final la gent voldrà que li tornis els calés, No, pensa, aquesta narrativa, sí, de qualque manera fer aquests vots en els temps, no? Seria interessant també, fins i tot dins classe mateix, perquè, clar, quan arrencam també nosaltres mateixos a poder comentar qualque cosa, si és tot totalment lineal, és allò que la gent se queda xoc. Aquí està. Jo, mira, no per posar-m'hi... És com, perdoneu que ho digui, i jo estic vinculat a aquest món, però com un sermó de missa. El sermó de missa busca això. No, ho dic en positiu, busca que la persona es relaxi, que entri en un estat de no pensar molt en fora, sinó pensar més endins. I, per tant, el relat la paraula no és avorrit, sinó és pausat. Hi ha una intenció. Hi ha alguns que són avorrits, però hi ha una intenció. A classe no ho podem fer, això. No. Hem d'arrencar amb una xispa. No sé, no a totes, perquè tenim classe cada hora, però és a dir, hòstia, nois, depèn de l'edat, clar, però ahir vaig veure les notícies que parlaven de, no sé què, de França. I ahir estàvem parlant de la Revolució Francesa. Hòstia, algú va veure? No. Bueno, hi ha una cosa que vull dir, que ja sé que no té res a veure, però vull dir perquè em preocupa molt. Em veient això dels incendis d'aquests dies i altres notícies. La gent de menys de 30 anys no mira les notícies. Això ho diré, no t'ho dic a tu, ni als profes, ho dic als governs. O sigui, no miren notícies, ni tele, ni ràdio, ni premsa. I, per tant, quan fem difusió de grans informacions a nivell de país, no les reben. Ho dic perquè... No, i aquí, el tema d'informació també seria un altre punt, també a treballar. Hi ha gent que ho ha vist i, lògicament, a dins YouTube mateix estan sortint altres, diguéssim, espais i altres tècniques, tàctiques, diguem-li com vulguem, per arribar també a aquesta informació. Has sabut, ara mateix, és informatiu... volia dir tan aviat...
Ángel Martín, en concret, sí? No sé si l'has vist, és per aquells que no tenen temps, sí? És algo així, ara no record exactament. Sí, ja sé. I clar, vull dir, està arribant aquest tio a moltíssima gent i ha sabut veure un poquet el mercat, ha sabut veure aquella públic diana, no?, que pugui tenir i crec que és de lloar un moment donat, de valorar que també puguin sortir aquests altres espais diferents i és qualque cosa que han d'intentar treballar. El fet de que si veiem que jo no... Sí, digues, perdó. No, No, anava a dir que si veiem que jo no arriba de qualque manera, hòsties, no seguim sempre amb exactament el mateix. Anem a veure menys si li poden donar una volta de rosca, no? Sí, com tots sabeu, i estàs dient, i ho vivim, ha canviat el consum audiovisual. Jo mateix, que no sóc un teenager, jo no miro la tele ja. No la miro. Només al dinant o sopant poso una estona al 324. La resta del dia no miro res, perquè no vull veure anuncis, no vull estar 2 hores per veure una sèrie. Me'n vaig a la plataforma X, A, B, Z i allà m'ho miro. Punt. I a més, ara, si cal pagar, pagues. I si no, pirata. Ja està. Anem així. No ho defenso, però anem així. Llavors, els xavals, això de avui és dijous i a les 9 fan no sé què, això no existeix ja. Per tant, tenim allà una oportunitat brutal. Perquè quan jo era petit, el divendres a la nit, això sí que és de viejuno, tocava La clave del José Luis Balbín, que era un programa de cine molt caspós amb gent que fumava puros. És a dir, jo era petit, ho dic perquè el meu pare ho mirava. Hòstia, i no feien res més a cap canal. Això ja ha passat a la història. Ara jo, quan acabem d'aquí, no posaré la tele. M'aniré a YouTube i em miraré un vídeo de no sé què, o on sigui. Per tant, aquest consum pica-pica, ens dona molta oportunitat, perquè és evident que la gent veurà abans una sèrie de Netflix que el Paufon al YouTube. Però, hòstia, hi pot anar a petar. Abans era impensable. Per tant, estem millor que abans. Passa que hi ha molt més contingut. Això també és important. Però és una oportunitat brutal que tenim. I no sé per què... I et responc a una altra part de la pregunta que ara m'hem recordat. Dius, per què no ho fem? Per por o per... Sí. Jo, mireu, que he estat vinculat molt de temps, ara mateix també, però a transformació i a innovació educativa, que és superinteressant, les escoles estem avançant. Jo ho defenso sempre, estem millor ara que fa 30 anys. En alguns aspectes, en alguns potser no. El tema és que la innovació ve acompanyada d'una cosa que potser no hem tingut prou present, que la gent té por. És a dir, si a mi em pagues des de fa 30 anys per donar classe de física a segon de batxillerat, i ara em dius que sóc coach, mentor d'equips, em poses en una situació professional difícil. Perquè jo sé que donant física tu em valores i em pagues. Hòstia, fent de coach no ho sé. No, també donaràs física. Ja. És a dir, hi ha una por escènica del sou purament. Llavors, clar, sí, ara canvia la teva manera de fer. Bueno, canvia. Jo és que en tinc una de validada de fa 30 anys, I a tu t'agrada i a mi també. Hòstia, ara cuidado, no? Llavors, aquí s'han de generar espais de confiança humana, d'error humà, que normalment, no es generen en les transformacions educatives. Prou interessant, Sí, és un altre tema aquest. Però bueno, sí, no, però total... Ho he viscut a la pell, amb companys. Molt d'acord, també, amb aquest... en el final acaba sent un poquet, també, i crec que ja n'hem sentit a parlar bastant d'aquesta zona de confort. Però ara, deixa'm ser dolent. Jo no vull sortir de la zona de confort. Estic de puta mare. El que és que hauríem de canviar la paraula. Confort, tots busquem el confort. Confort està bé. El que hauríem de treure és sortir de la zona immòbil o d'immobilisme. Sí, o que no mos aporta més... Jo el busco cada dia. Sí, d'acord, però sí, crec que m'ho entenem perfectament, clar. És sortir un moment donat d'allò que veus que ja no t'està donant aquests resultats, que potser tens enrere sí. Però que ho vegis tu és difícil. T'ho diuen, és que no va bé ja com fas les classes. Ves a la merda, fa 30 anys que ho faig i no ho faig tan malament. No, és que som humans, tio. Sí, però aquí també entram amb el fet de que
s'han de tombar aquestes parets, aquell immobilisme, un moment donat de que tu ets l'única persona que hi pugui haver de font de coneixement dins aquella aula i que ni tan sols pugui entrar un altre company a fer una avaluació constructiva. Constructiva, no? El dret a càtedra, no? Aquestes coses que es diuen bueno. encara, de dir, què m'estàs dient, tio? En el final, si entre tots, i crec que tu també ets prou valedor de poder parlar de com treballar amb equip, etc., no? Que aquest seria un altre, d'aquesta emprenedoria, un moment donat, que és una paraula que també està en boca de tothom, però que fins i tot jo mateix, jo fins fa relativament poc, emprenedoria, què era això, emprenedoria, saps? L'hem de dur a terme també dins l'aula, s'ha de treballar també els infants, han de crear aquest esperit d'emprenedoria un moment donat. Com ho poden definir, Pau? Com podrien definir, per exemple, emprenedoria? És complicat, ja també estem entrant en temes que m'apassionen, però ja cada vegada soc menys vàlid, hi ha gent molt bona amb això. Si parles de vídeos, sí, però... No, és a dir, mira, abans d'una paraula que és la clau, és amb tot, tant en vídeo com en educació, és l'impacte. D'això en parlem molt. Tots tenim clar que hem de crear impacte, i poc o molt en creen. És a dir, encara que sigui, entengueu-me, una mala escola de fa 50 anys, o d'ara, és igual, Bueno, alguna cosa aprens, no? Sí, esclar. Però el tema no és aquest. El tema és aquesta persona, de tot el contingut que li hem transmès, donat, ensenyat, practicat, què reté? Què reté? I aquí hem d'assumir que en comunicació ja se sap que la gent reté un 20% del que expliques en una xerrada. A la classe també. Per tant, validem el 100%, O sigui, tu fas 20 hores de classe i fas l'examen de 20 hores, sabent que aquella gent ha retingut el 20, el 30, el 50, el 70 cadascú. Però després, és a dir, ja no parlo d'una cosa que és una mica odiosa, no? És que això no em servirà per quan sigui gran. Bé, és un debat molt extens. Jo crec que a infantil i primària això no va a debat, sí que serveix per formar la persona i tal. A mi em preocupa la formació superior. Jo ho dic ara, jo infantil i primària, inclús secundària, no em preocupa excessivament. És molt important, però crec que es fa prou bé. Però la formació superior, tio, fa molta pena. Fa molta pena que gent de 22 anys, jo que treballo amb xavals d'aquesta edat, vingui el pare a matricular el xaval. O sigui, aquí ens està passant alguna cosa. Sí, no, si ho he sentit. Ho sento. Llavors, la pregunta era... Quina era la pregunta que m'has fet? No, la pregunta en el final era com definíem també emprenedoria i de quina manera ho podíem... consideràvem que ho havíem de treballar també, perquè realment sí, aquesta competència a nivell emprenedor hi surt, que s'ha de treballar també, i nosaltres som els primers que tal volta d'inici no tenim clar a què fa referència. No, perquè ho associem a emprenedoria, ho associem a empresa, i és una empresa. És a dir, el que necessitem al món professional, no l'educatiu en general, és un paradigma de gent. Jo hi ha un llibre que us recomano molt, que vaig llegir fa poc, perquè a més vaig fer-ne la presentació, vaig mudar la presentació. Un llibre que es diu El trabajo ya no es lo que era antes. El trabajo no es lo que era antes, de l'Albert Canyiguaral. És increïble aquest llibre, parla una mica de la part històrica, però projecta en el temps. Clar, està dient l'Albert, que em permeti, amb el seu permís, està dient en aquest llibre, una de les coses que diu és que els nostres adolescents treballaran en 17 empreses diferents al llarg de la seva vida professional, inclús paral·lelament. Per tant, què necessitem, amics meus? Necessitem gent amb capacitat d'anar canviant de grup humà i d'entorn constantment. Si a més sap matemàtiques, collons. No, ho dic... No, ja sé per on vas. Sempre ho dic igual, si ets cirurgià, cony, no estudia, que m'has d'operar. Però, en general, moltes professions. Jo faig de director de comunicació, i ho dic no content, però ho dic perquè és així. Jo faig de director de comunicació d'una empresa i em paguen cada mes. I jo no he estudiat res de comunicació. Però és que no tinc ni el first de comunicació. Passa que fa 25 anys que em dedico a això. És a dir, què està passant? Que potser em fan fora demà i he de fer una altra feina que potser no he fet. Llavors, els meus soft skills, aquests que es diu ara, aquestes competències que no són les més dures, què? I aquí és on entra l'escola amb l'emprenedoria. Oralitat,
tenim un repte brutal, brutal. La gent no sap explicar-se i té vergonya. Perquè són adolescents, però perquè no saben, tenen poca riquesa de llenguatge. Treballar amb altra gent, hòstia, respectar, escoltar, saber cedir a una idea que tens, saber seduir els altres amb una idea que tens, saber ajuntar idees, saber veure oportunitats, saber renunciar. Tot això no es fa fent equacions de segon grau, perdoneu. Ho dic, és que les mates els odiava una mica, jo. No, ja m'entens. Llavors, el treball per projectes té bona intenció. El que passa que no deixem, en la majoria dels casos, que els alumnes s'exposin a cagar-la. Vine, fins al fondo. No perquè hi ha una nota, i com bé sabeu, no ens podem carregar a 20 alumnes de 25. Però a vegades caldria fer-ho. Llavors, és a dir, jo crec que l'emprenedoria la desgranaria amb diversos verbs. I un és saber pensar un producte, un projecte, saber treballar-lo amb gent, saber planificar-lo, saber explicar-lo, saber vendre'l, saber-lo fer, no sé, diferents fases, no? Sigui una sabata o un llibre, m'és igual. Al final, la producció, que és un tema que he fet molts anys jo, és saber fer les coses amb els recursos i temps que tens. I això escasseja molt. La gent es pensa que fa així i ho té tot fet. Acabo aquesta part més hater. Els adolescents sempre, tot al llarg de la història, han sigut rebels. Això no és nou. I ho seguirem sent. No han volgut creure mai els adults. És així. El que passa que ara, aquesta última fornada té una ànsia molt superior a la que tenia jo com a mínim, ja dic a l'època romana, que no ho sé, i molt baixa capacitat de suportar fracassos. Perquè ningú els ha dit que no. Ho tenen tot. Viuen, en general, a veure, hi ha col·lectius, però els xavals que tenim entre mans a les aules, en general, han viscut de conya. Tenen tot, tenen plat a taula, tenen lloc per dormir, ho tenen tot, mòbil, tal. Sense ser rics, ho tenen tot. Per què s'han d'esforçar per aconseguir una altra cosa si ho tenen tot? I això de la cultura de l'esforç, que és una mica de iaio, ja ho sé, i nosaltres també, jo soc més gran que tu, però jo també he viscut bé. Comparat amb els meus avis que van viure la postguerra, no fotem, jo he viscut de conya. Tu diràs. I, per tant, són febles. En el món professional els dius, ei, va, tu, vine, va, Vicenç, farem això. El que et responen és, jo no vaig estudiar això. Però què m'estàs dient, tio? Que no va ser això, no? Llavors, exposar, animo i acabo, ara sí, exposar, provoqueu situacions que exposin els alumnes en espais que no tenen controlats. És que d'aquí deriva... Sense perill de mort, però vull dir... Ara estat definint un poquet... Ara estat definint un poc no i un poc massa allò que s'entén per competència. Vull dir, al final acaba sent així. Posar-los en situacions inestables, desconegudes, que puguin aplicar aquells coneixements, un moment donat, actituds, procediment, digue-li com vulguis, que han anat assolint durant tot aquest procés i els puguin posar en valor un moment donat. Pau, queda més que convidat. Si mai fem una taula redona sobre avaluació i sobre què ha de ser aquest treball en projectes, què n'hem d'esperar, a que en puguem parlar. Perquè, la veritat, jo crec que anem amb el mateix camí, amb el mateix sentit, tenim molt present allò que hem viscut, allò que veiem i cap on podem anar, i amb un coneixement realment profuns a dins del camp educatiu que els està demostrant ara mateix. Així és que ja t'ho dic. No, i tant que sí, perquè crec que estan posant... Perdona, faig una frase només. Has dit amb un tecla clarament. Jo he treballat per projectes amb alumnes a l'aula. Problema que he tingut. Com suspenc a un membre d'un equip de projecte o a diversos i com els recupero? Drama, perquè clar que els hi faig fer un treball suelto. Llavors ja no és per projectes, per grups. Clar, però aquí entraríem després de quina manera l'alumnat s'ha implicat dins tot aquest procés avaluatiu, si ell n'és conscient de tot aquest procés que hi ha hagut, de quina manera ell veu allò que ha fet, com ho pot exportar més enllà. Sí, no senzill. Però això requereix d'una cosa, Vicenç, que no tenim els profes, o no teniu, perquè ara jo no en soc directament. Temps per atendre els alumnes. No tutoria, no.
d'allà en el passadís dir, vine, Miquel, escolta, què ha passat amb el projecte? No, és que ahir no sé què... No hi ha aquest temps. Llavors, no és que sigui reivindicador, però hòstia, No. per pasta jo ho entenc que haguem de fer 24 hores de classe, més dedicació, el que sigui, o les que hi hagi ara, però no és això l'educació, tios. Un profe ha de poder reflexionar, de poder aprendre, de poder passejar pel pati i pensar en els astres, un profe, perquè no és una màquina robòtica. I aquí ens estem passant per costos i bla, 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 bla. És que, en el final, aquesta reflexió passa per aquest feedback, aquesta retroalimentació i aquest feed-forward, és a dir, cap on anirem. I això només ho podem fer seguint-nos tranquil·lament entre un i l'altre i amb els companys de grup i reflexionant durant tot aquest procés. I clar, això implica un temps. Un temps que un moment donat és vídeo, i ara aquí ja ens romp una llança a favor d'aquest vídeo, mos pot donar. Evidentment mesurat i sense haver de substituir res, sinó complementant, com comentaves, certes metodologies en un moment donat. Si han pogut veure aquest vídeo, que realment l'han vist de gust, l'han vist atractiu, l'han vist que els hi arriba, que els hi aporta, després dins l'aula poden tenir un poc més d'espai temporal per poder jugar amb això que comentaves, amb aquesta reflexió. Et comentaré una experiència, us compartiré una experiència que vaig fer jo, això fa 4 o 5 anys, amb xavals de cicle superior d'FP, d'audiovisuals, que donava classes. Una setmana no podia anar a classe jo, estava fora, a Alemanya. I vaig dir, què faig? Recurs fàcil, profe substitut o els hi deixo feina. I com que soc burro, vaig gravar tota la classe en vídeo. I llavors vaig fer... Bé, ja m'agrada actuar a mi, però vaig passejar per un pati, un claustre, un jardí que tenim, de les que teníem a l'escola, comentant amb un amic profe que em va gravar, dic, mira, tal, no sé què, m'he anat aquí, m'he anat allà, i ara us deixaré que veieu un curtmetratge d'animació, que era molt curt i tal. Al final vaig gravar tota la classe cronometrada i llavors li vaig dir a un profe, a diversos cursos, perquè era la mateixa classe per diversos cursos, per això ho vaig fer, perquè em condia una mica més. Li vaig dir a un profe, sisplau, vés a les 4 a aquesta aula, fes play al vídeo i te'n vas. I ja està. I vaig fer 50 minuts de classe, hola, com esteu, tal, no sé què, pum. A més, com que anava de sobrat, feia alguna broma i els deia, ho heu entès o no? Això al vídeo. I tornava a repetir, gent de 20 anys, ho heu entès o no en el vídeo? Però ho heu entès o no? I la gent dient, sí, a classe. I jo estava a Alemanya, però com que jo ja ho sabia, vaig gravar. Hòstia, no em contesteu que no us sento, que no hi soc. Bueno, en fi, era una feina, havíem de fer un relat emotiu sobre un vídeo, tal, per narrativa audiovisual, però aquella classe, espectacular. Va ser una mica de feina, però l'any següent, que em va tornar a passar, la vaig tornar a fer servir, no? No ho sé, no és tan difícil. És tenir una mica de xispa. I en el final, ara ho has dit tu, és una mica de feina, però jo crec que també hem de posar en valor el fet de poder reutilitzar un moment donat certes coses. I després agafes un tros d'aquí i un tros d'allà. I en el final tot és posar-s'hi. És vera, ja ho diuen, arribant al cim té cert valor, però mantenir-te encara en té més. Sí, d'acord. Volem sempre fer foc nou i és un error. Correcte. Hem d'aprofitar. Correcte. En això anava. I d'altres profes. Aquí hi ha un drama. Clar. En la coeducació hi ha un drama, perquè el secret de càtedra el que provoca és que no sents com el bé que ho fa l'altre. Partim en positivem, Jo em passava, dic, no, jo vull que profes vinguin a veure les meves classes, que són molt guais. Això de mi i tu de tu. És a dir, no, és que jo ho faig molt bé. Doncs passeu, veniu, seieu, mireu, de veritat, perquè necessito que confieu en que jo ho faig bé. I a mi em faria gràcia escoltar matemàtiques teves. No, tanquem la porta i aquí no entra ningú. Hòstia, jo ho havia fet, d'anar duient alguna classe d'un profe del meu departament. Jo era el jefe, també, però no anava a fotre-li una revisió, anava a admirar-lo. Perquè ja sabia que era bo. I al sortir deia, tia, he flipat, no he entès res, perquè aquest tema no el sé, era molt tècnic, però ho fas de conya, tio. Ja està. Feu això, entreu a les classes de l'altre. No.
Sí, no, totalment d'acord amb tu, Jo també ets superpartidari en aquest sentit, perquè crec que és una manera de millorar, que de fet ho fem en l'alumnat. Després tot això que comentam moltíssimes vegades, els hi fem fer ells, els hi comentant com han de fer, que és molt positiu per ells, coeducació, tal qual, i coavaluació, i després no ho aplicam en nosaltres. Ostres, doncs anem a començar per nosaltres mateixos primer. Anem a entrar, com comentaves tu, anem a fer aquest teaching que un moment donat, també. Per tornar una mica al principi, si em permets, ja sé que estem acabant, però si hem parlat de vídeo, endavant, us animo. Crec que sí. No, és que no en sé, m'és igual. Graveu vídeos, tio, amb el mòbil, que teniu mòbils de 800 euros i els feu servir només per penjar merdes. Foteu vídeos. Que són cojonuts. Val. També alerta que ha pujat bastant el tema dels podcasts d'àudio. O sigui, estan a Spotify molts alumnes escoltant gent. I aquí, contrastant amb els vídeos, es xupen podcasts de 3 hores. Sí. Sobre el que sigui. Una sèrie, una temàtica. Per tant, no feu 3 hores d'entrada, però és més fàcil gravar so. Ja no hi ha tants elements tècnics. Amb un mòbil pots gravar-ho una mica bé. Anar en pijama, fins i tot. Anar en pijama i ho pots gravar. I mira, avui us explicaré la història de l'antiga Grècia, d'aquest capítol. Proveu un dia i els hi passeu un àudio. Hòstia, estan tot el dia amb els àudios de WhatsApp. Foteu-li un àudio a Spotify, que és gratis. Bueno, si no, busqueu, és molt senzill. O els envieu, com si... Hòstia, sorprengueu-los una mica. Passa que això és feina. I, si em permets, Vicenç, això es fa quan estàs motivat. Sí, totalment d'acord. I aquí miro a tots els equips directius i gent de les escoles. Hòstia, com motivem a la nostra gent? I jo us dic una cosa, la pasta no ho és tot. No, és que... Saps? No, perdó, digues. No, la gent que cobra poc, li puges el sou i estan contents un mes. Després tornen a estar tristos, perquè no estan bé. Llavors, aneu a buscar un escenari en què puguin cagar-la, en què puguin fer coses. Hòstia, és que he pensat, fes-ho. No és que no és curricular, fes-ho. És que aquests canvis que comentes, Pau, jo crec que també has pitjat novament damunt la tecla, no surten... Sí, no, i tant. No surten per un tema econòmic. És que estic convençut. En 99,9% de casos en què qualcú arranca a fer un vídeo, qualcú arranca a fer un àudio, no és per una qüestió econòmica. És per això que comentes, també. Perquè ha vist aquesta necessitat, de qualque manera s'ha vist implicat, s'ha vist atret per poder arribar d'una manera diferent, perquè creu un moment donat en que això, i moltes vegades perquè ho ha viscut en primera persona. Probablement, quan surti aquesta xerrada, també hi hagi ja el podcast d'educació de X.cat, perquè és qualque cosa que jo duc i ja fa anys, fa un seguit d'anys, que estic a darrere aquest format. El considero superversàtil, adaptatiu a totes, i que és super pràctic. Qualsevol de nosaltres, tu deies que ja no escoltam la televisió o no mirant la televisió perquè ja ho tenim tot. I el podcast acaba sent exactament el mateix. Ho tens quan necessites. Se t'atura allà on tu has dit que el torna a refer ja. T'avisa un moment donat quan és que ha entrat. És que més fàcil pràcticament impossible. És una eina super poderosa també a tenir present. Per cert, escolta, no n'hem parlat gaire perquè ja sé que fa temps que ho mous, però això que estàs fotent ja et vull felicitar públicament. Bona. Moltes gràcies, Pau. Ets l'Elon Musk català de l'educació. Sí, hombre. Hòstia, això... No, hòstia, però en sèrio, de debò que el que estàs fent, sé que es fa a pulmó, com diuen, com jo he fet altres projectes, i hòstia, té molt bona pinta, comença a funcionar, hi ha gent que et comença a subscriure i tal. Vull dir que realment jo diria, t'ho dic amb tu i amb altres projectes que he fet jo, ajudeu això, però no per pena. És que és collonut. Saps què vull dir? Perquè a vegades sembla que sí. No, és que pobre nano l'ajudarem, aquest nano de Mallorca, tal. No, escolta'm una cosa. Aquest portal és collonut i no n'hi ha cap igual. Bueno, hòstia, aprofiteu-ho. Res, moltes gràcies, Pau. Vicenç. A més, fas entrevistes interessants. No estava això, no estava parat allà. Fas entrevistes interessants, gent interessant, ho veus? I tant que sí. Pau, moltíssimes gràcies, de totes maneres. Parlàvem de tu, òbviament, i de tot allò que m'hauràs... Jo crec que ha estat fantàstica, t'ho dic sincerament. Hauràs obert moltíssim... Hauràs ajudat en aquella gent que no s'atreveix a tombar aquesta porta, aquesta per a que comentaves a fer-ho. I és ja diguéssim, qualque cosa que tenim com a hàbit dins d'Educació 10X, acabar les xerrades també, si t'assembla, en 10 preguntes un poc més personals que arriben.
és un poquet amb aquesta narrativa, no? Que dèiem aquesta capacitat de distreure, no tant de distreure, sinó de sorprendre un moment donat. I clar, amb aquestes preguntes sempre sorprenem a la gent, perquè no sabem més d'aquella persona i de qualque manera ens pot donar certs tips, petits truquets que pugui tenir i que els defensem nostres per dia de demà. Així és que, Pau, vinga, anem. 10 preguntes. Vinga, la primera, activitat física. Jo crec que l'he deixat de caure abans, però m'han sigut... Sí, ara poca. N'hauria de fer, però el bàsquet em flipa de tota la vida. De 30 anys fa que el jugo, entrenat, i ara segueixo la NBA des de sempre. Sí, senyor. Molt bé. Un plat. Doncs mira, cargols a la llauna m'agrada. Ah, mira. És estranyot, però m'agrada. Això depèn, eh? Depèn d'on. Bueno, estranyot perquè o t'agraden molt o els odies. Sí, no? I a segon quin llocs que te miren amb una cara com si, vaya, tio, raro, aquest que se mengen els caragols. Però se mengen una altra cosa, també. Bueno, t'ho complemento. El meu dinar ideal, o un dels, cargols a la llauna, botifarrons de ceba, botifarra negra, i crema catalana. Amb això em guanyes. Home, aquí ja... Ben simple, eh? Ben simple, eh? Sí. Però, Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Una eina tecnològica, una app. Que sigui imprescindible a dia d'avui, que diguis, ostres, mira. Sí, malauradament el WhatsApp és bastant imprescindible. Jo, així pensant-hi, jo com que sóc molt jugador de videojocs, no d'atzar, Steam, que és una plataforma de jocs per PC i per diferents d'allò, la tinc oberta cada dia, perquè miro les ofertes que hi ha i jugo a partir d'allà. Steam, si no ho coneixeu, malament, perquè teniu xavals que tots ho tenen. O sigui, ho crec. Steam, com Steam, com... Sí. Un llibre, Pau. Van anar a deixar caure. Doncs mira, sí, no llegeixo molt, eh? Això és un gran problema en mi, una mancança. Jo també us diré, ho he de confessar, que a mi no em van detectar que soc dislèxic. Perquè quan jo estudiava no hi havia tantes cosetes de TDAH ni res. I jo fa molts anys que giro paraules, giro lletres, no? Tant amb ordinador com escrivint. I crec que això m'ha dificultat l'aprenentatge una mica, tot i que m'ho vaig treure tot més o menys, i el llegir, no? Llavors, abans llegia bastant novel·la i sí, i ara no. Llegeixo de la feina, coses així, consulto molt, però llegeixo poc. En tot cas, un llibre, mira aquest que us he dit, de l'Albert Coñigueral, El trabajo no es lo que era antes. Ok, molt bé. Apuntat queda, eh? Apuntat queda. Aquí, puntualitzar una coseta, jo crec que era de sempre, però ara, això que comentaves, sí, de TDAH i tot aquest trull, però el fet és que no se li havia posat nom, en certes... I a mi, el fet de posar, i no pal de posar etiquetes a la persona, no pal de posar etiquetes a la persona, pal d'un moment donat, la problemàtica que hi pugui haver, o el que sigui. És donar-li nom... Digues. Bueno, sí que es posaven etiquetes, eh? A mi em van dir que era tonto. Sí. Però en això anava, Pau. Anys em van dir que no servia per res, a l'FP. Vale. És a dir, però ja em podien dir... No. Ho he deixat clar, crec que ho he deixat clar i ho torno a remarcar. Ni molt manco posar etiqueta a la persona, a la persona en cap cas. Parlo de neguit que hi pugui haver, de la problemàtica, digui-li com vulguis. El fet de no... També parlant de metodologies, un moment donat, abans se feien també coses extraordinàries, fantàstiques, però no se li donava un nom i, per tant, la gent no se quedava amb allò. I ara tot té un nom. Tot té un nom. I això ajuda moltíssim a poder a poder definir. Mira, estic fent allò. A mi, particularment, m'ajuda moltíssim. M'ajuda moltíssim a saber, un moment donat, això, allò, fantàstic. Ho volia puntualitzar, només. Bé. Una frase, una dita inspiradora. Mira, hi ha una frase que no és meva ni molt menys, que és d'una campanya de la Generalitat de Catalunya dels anys 80, que és la feina mal feta no té fronteres, la feina ben feta té futur. Ho he dit bé, no? La feina mal feta no té fronteres, la feina ben feta no té futur. No té futur. M'agrada, m'agrada molt. És bastant la meva vida, O sigui, soc bastant de fer les coses bé amb mi i amb els altres. A vegades això em crea problemes, perquè la gent, hòstia, Pau, ja està bé així com està. Bueno, sempre li podem donar una volta més. He d'aprendre. Aquell vídeo del perfeccionisme també, molt bo. Era jo, sí. Està molt bé aquell també. Un lloc, en doble L. Ei, després si vol dius un joc també en J, que veig que ets gamer. Sí, un lloc. Un lloc... M'agrada molt la Garrotxa. La Garrotxa és una zona que hi he estat bastant, sobretot per la frescor. Jo a la calor em toca bastant la pera i m'agrada molt. A mi que plogui em va bé.
jo viuria al País Basc, saps? O la Garrotxa, que és, diuen, l'orinal de Catalunya, no? Perquè plou molt sempre, la Fageda d'en Jordà, aquella zona em sembla molt exuberant, preciosa. Hi ha zones molt maques a Catalunya i a les illes i a tot arreu, però vull dir, mira, per triar-ne un m'agrada la Garrotxa bastant. Hi he anat força i m'agrada. Jo el darrer lloc per Catalunya que he estat a Pedraforca l'he trobat també increïble. Mira, jo hi aniré aquest divendres. Ah, sí? Sí, hi vaig aquest divendres, no a fer el Pedraforca, que l'he fet un parell de vegades, però quan era més jove, sinó a buscar el meu fill, que està a uns campaments, i l'he d'anar a buscar per un... Molt bé, molt bé. Ostres, ja vaig passar un dies allà, genial. Sí. En bike, en bici. Ah, m'ho havia de dir un joc, en Jota. Un joc o videojoc? Va, allò que vulguis. Sí, jo sóc més de videojocs que de jocs. També jocs, també. Mira, videojoc, un de sol, jo et diria... Mira, per triar-ne un et diria Red Dead Redemption 2. Red Dead Redemption 2. És un joc de l'oeste, del Far West, actual, Bueno, hi ha dues versions, la segona té, no sé, 2 o 3 anys. Joc increïble d'història d'un cowboy en un món... De narrativa. Descobrir, caçar, pescar, fer amics, evidentment matar a bàndits, construir-te els teus campaments. És un món obert, que es diu, que pots anar per on vulguis, no és fer una cosa a la que et diuen, sinó que pots fer el que vulguis. Vull passejar amb el meu cavall o vull esquarterar un búfal. Tu pots triar o anar a collir plantetes o fer remeis o anar a jugar pòquer al saló del poble. És brutal, és una història brutal i em permet, segons el meu estat emocional, aquell dia entrar i dir no, avui vaig de tranquis, i un altre dia, me cago en la mare que us va parir, per exemple. Guardaríem per un altre dia parlar de videojocs dins d'educació, no? Del film que no acabarem. No acabaríem. Una persona que hagi estat referent per tu, Pau. Doncs mira, el meu pare, que malauradament ens va deixar fa pocs mesos, i doncs jo sempre ho dic, soc una versió inacabada del que era el meu pare, no? A nivell de moltes coses, doncs soc una versió més llimada, no? Pitjor, més del que era ell, no? Evidentment tenia defectes, però per mi eren molt iguals i doncs sí, realment un referent en moltes coses, tot i que a vegades també ens discutíem perquè érem tan iguals que al final... Però sí, el meu pare era un referent i ara que no el tinc, doncs, bueno, estava faltant. Bueno, molta força des d'aquí, Pau. Sí. Faltaria. Un animal... Perdó. No, dic que aquest any ha sigut duríssim. Clar, ho crec. Tot plegat. Un animal de companyia, però de companyia en el sentit de que poguessis parlar amb ell un moment donat. No és això de dir, no, és que mira, ha d'estar dins casa, tot aquest... No, sinó simplement dir, ei, mira, amb aquest podria comunicar-me, ja que parlàvem de comunicació. Hòstia, amb qui tindries una conversa? Amb quin animal tindria una conversa? Sí, n'han sortit de tot color, ja, amb les xerrades que havien fetes. Jo, un elefant. Ah, aquest ha sortit ja? No record qui, però va sortir. Jo, el primer intent d'empresa, quan tenia 20 anys, jo ja volia ser empresari i vaig vendre tot, tenia 4 duros i vaig comprar una cosa, en fi, i després no ho vaig fer més endavant. Es volia dir, una productora de vídeo volia fer, que es digués Tembo Video. Perquè Tembo, em va dir el meu pare, que era elefant en suahili. I era una paraula tembo, que era com tembo, no? Així com molt que sonava, no? A mi m'agrada l'elefant, no sé per què és gros com jo i tal, però li veig una noblesa que m'agrada. Els animals més petits, jo no sóc així. Jo sóc un tio que, és veritat, em veus a venir, a vegades si et trepitjo puc fer mal, però tinc bon cor. M'identifico bastant amb l'elefant. Com a companyia seria complicat, no? Home, sí. És que no entenc d'animals, tio. No jo tampoc no entenc de companyia com a tal. Més enllà de jo mateix, que podríem entendre com a animal. Si compte, tinc fills. Fills és una cosa ja... No, tinc fills adolescents. No, jo aquests encara no. Aquests encara no. Sí. Però bueno, supos que ja s'ha dit aquesta de... tampoc record, no són gent bo per noms, ostres, tio. D'animals? No, s'ha dit d'adolescents, que estimen més quan manco de qualque manera ho demostra, o qualque cosa així. I fa referència a... Sí, la cercaré i la posaré a la xerrada, vinga, va. Novena, ja acabam. Una errada de la qual has après.
si Una se pot errada. considerar errada, perquè Bueno, realment parlant ja de... n'he fet moltes, però la més grossa o que m'ha fet més mal o he après més és confiar cegament en la gent. O sigui, jo soc un tio bastant de cara, saps? No sóc una persona rebuscada ni res, ho foto tot, li foto el cor, el cap i tot, malgrat em puc equivocar i puc ferir gent, col·lateralment, però no tinc mala fe mai i em penso que tothom és així. I a la vida m'ha ensenyat que no és així, que a vegades gent molt propera te la pot fotre fins al fons. I això no m'havia passat fins fa uns 10 anys. Anava fent, i me'n va fotre una de molt grossa, i ara vaig com amb un punt més en peu de plom. La segueixo cagant, però espero que no tant. Ok, i Pau, acabam. Vinga, un hàbit que t'ajuda a créixer a nivell personal. I mira, jo faig això pràcticament cada dia. Un hàbit que m'ajuda a créixer. No sé, mira, a nivell d'aprenentatge, xerro molt, com ja veieu, però m'agrada molt escoltar. Quan callo, escolto. A la gent gran, sobretot, que és un tema que hem perdut en aquesta societat que vivim ara, hòstia, els ancians sempre eren els savis de la tribu. I ara, tio, els tenim en un marge o allà. Vull dir, és que és acollonant que la gent que ha viscut, quan l'escoltes, s'equivoca en coses, no són savis, els avis tots. Hi ha gent molt tonta gran, també, però vull dir, hòstia, el fet, i això ho comences a veure, a mi em passa ara, a mi em passa ara, potser fins ara no tant. A mi sempre m'ha agradat molt estar gent gran, però ara me n'adono que el que jo començo a reflexionar sobre la vida i situacions que ja he viscut, ells ja les van passar. I clar, quan et donen el consell, tu com a jove, sempre dius, què ha de saber aquest home? Clar, què ha de saber aquest home perquè ara el veus un vell, però aquest tio tenia 40 anys, o 20, o 10, no? I aquesta connexió l'estic fent ara, o fa uns anys. És a dir, ara aprecio molt escoltar la gent, especialment la gent gran, interessant. I els joves. M'agrada molt escoltar els joves, encara que no els entengui. Que també hem estat joves, nosaltres, i també m'ho passat el mateix. Jo sempre els dic als xavals, jo no era millor que vosaltres. Ànim. Jo era el més tonto de la classe i estic donant classe a universitat. O sigui, teniu salvació, teniu solució. Pau, i donant en aquest vaga redundància i el fet d'escoltar gent que ha passat per tot aquest pas, anim a tots aquells que m'han pogut escoltar a que també ho facin extensiu, que facin extensiu a tots aquells que vulguin aquesta xerrada, perquè sincerament crec que és interessantíssima. M'ho ha deixat 1000 píldores allà per poder agafar i fer-les nostres. I només agrair-te aquest espai de temps. Remarcar que tot aquell que vulgui tenir coneixement de tot això té educaciodeuix.cat/diari per subscriure-se de manera gratuïta i no perdre-se, com dèiem, xerrades tan interessants com la que m'haurà fet en Pau. Super content d'haver-la pogut dur a terme. I, Pau, quedes convidat per lo que vulguis dins educaciodeuix.cat, ja ho saps. Jo animar-te, gràcies, agrair-t'ho per la teva passió, pel teu interès, pel temps, la iniciativa de fer-ho. I jo et diria, i per tothom que ens està veient, també dir-los que animar-los a fer coses que no sàpiguen fer és fantàstic. És fantàstic. La primera vegada de les coses, oi que mola en general, algunes no, però mola. Doncs, tio, la primera vegada que fas un vídeo i el penges, ha de tenir la mateixa emoció que el primer petó, no fotem. I llavors només sempre dir-te a nivell de mica de promo meva que em dedico a fer xerrades i conferències sobre temes aquests. Sí, el que hem fet avui, però més estona i cobrant. Pau, i tant que sí. Escolta, me deixava i me disculparàs, per favor. Tens aquest espai, només faltaria. Recorda-mos un poquet aquí on te pots veure, perquè clar, jo ho dono per fet, que m'arribarà aquella notificació, i en Pau ha penjat un vídeo, ostres, i cercs espai de tenda aquí on sigui. On te poden trobar, Pau? YouTube ho coneixeu, no? Us sona YouTube, no? Crec que sí, crec que el coneixeràs. Busqueu Pau Font Sancho o Pau Font, ja us sortirà, i allà hi ha molts vídeos, 40 vídeos, i sí, també tinc web, paufont.com, però vaja, si voleu veure els vídeos directament,
També tinc Insta, tinc Twitter, tinc Facebook, tinc LinkedIn, clar, tinc tot. Tot això quedarà escrit aquí baix, com diuen, que fan així. Els bons youtubers no fan així, aquí baix. Sí, subscriviu-vos al canal, no? Això mateix. Que feien allò que vulguin, que se subscriguin en Pau i tindran realment vídeos de moltíssima qualitat, super atractius, que te fan passar aquells 3 minuts que començaves. I suggeriu-me temes. Suggeriu-me temes. Perquè saps què em passa, Vicenç? Que n'he fet 40 i la temporada que ve segueixo. Perquè aquests vídeos, alguns ho sabeu, s'estrenen a FibraCat Televisió cada dimarts, el programa Estat Crític Educació, que si no el veieu ja trigueu. FibraCat Televisió, què? Doncs sí, està a internet. És una tele collonuda, portada per dones, feta per dones, per tothom. És una passada, aquesta tele. Jo tinc la sort de poder-hi estar allà col·laborant. I s'estrena el vídeo el dimarts i després el penjo al meu canal. És a dir, però tinc por la temporada que ve que em faltin temes, però bueno, ja... No, home, ja sortiran. I escolta, que ho tenia apuntat també en aquest ClickUp que tenc jo, de qui ho deix caure, una aplicació coenuda també a nivell de gestió, i tenc que apuntar a contactar en FibraCat, perquè crec que és una iniciativa també super engrescadora, que pot aportar moltíssim des dia a dia d'aquesta societat actual que vivim. Així és que, Pau, fes-li arribar també, Sí, és una empresa... En Vicent vos enviarà un contacte, veurem si és una empresa portada per dones, que és un tema a destacar, fa un any creada i de base catalana 100%, hòstia, de parla catalana, diguéssim. I doncs anem a potenciar-nos un poquet uns amb els altres. Així és. Pau, res, això que han dit. Moltíssimes gràcies, ha estat un plaer, he passat una estona molt agradable i he après molt també. La pròxima vegada miraré aquest espai d'aquí, no? Els temes que veig sempre m'afecta, però bueno, què vol que te digui? Però tu, amb lo guapo que ets, hauries de fer vídeos. Mira jo, això és una altra cosa que dic, amb lo vell i gras i lleig que soc, foto vídeos, collons. Vosaltres que sou joves i guapos, hauríeu de fer-ne. Sí, aquí hauríem de parlar del concepte de bellesa, però bueno, ho deixarem així, que el manco m'ho creguem nosaltres. I tant que sí, home. Ei, i d'això, bona gent, moltíssimes gràcies, Pau. Fins la propera. Salut a tothom. Adéu, vagi bé. Recording in progress. A veure, continuar. Mira, claqueta. Exacte. Aquí la tenim.